participar en aquest concurs? M'ha semblat una experiència inolvidable, també que ha sigut molt emocionant i divertit i he estat bastant nerviosa. Sí. Com t'has preparat per a aquest concurs? A casa he estat practicant, la meva mare em preguntava paraules i jo les intentava contestar correctament. Quan has guanyat, com t'has sentit? Jo al principi no m'ho creia perquè creia que havia guanyat un nen perquè havia concursat i llavors m'he sentit molta il·lusió i emoció. Creus que l'any que ve tornaries a participar? En teoria sí, perquè em faria bastant il·lusió, ja que he guanyat un any, doncs intentaria anar guanyant els altres anys. T'has sentit nerviosa quan tenies que lletrejar? Sí, m'he sentit bastant nerviosa perquè, com que al principi m'ha fet una pregunta i m'ha dit una paraula i m'ha fet una altra, m'he posat bastant nerviosa. Com t'has sentit al participar en aquest concurs? La veritat que bastant bé, perquè quan vam fer les eliminatòries vaig notar que vaig guanyar de sort, crec, però bueno. I m'ha agradat participar, no sé, m'ha semblat bastant emocionant. T'has sentit decebut per perdre una paraula? La veritat és que sí. Pensava que havíem empatat i al final ha resultat que he perdut una, però bueno. T'ho has preparat a casa o a l'escola en algun lloc? La veritat és que no molt. He pensat, mentre el concurs anava fent, però no, la veritat és que no m'he preparat mai. Tornaries a participar l'any que ve? La veritat és que m'ho pensaria, perquè m'ha agradat, però també m'he posat molt nerviós i no sé si m'hauria de repensar. T'ha agradat participar en aquest concurs? Sí, ha sigut divertit. Bueno, a part que hi ha hagut alguns errors en el concurs, però per la resta ha estat tot molt bé i m'ha agradat. T'has sentit decebut per perdre? No, l'important és participar, no guanyar. Tornaries a participar en aquest concurs l'any que ve? Bueno, m'ho pensaria, però sí, ha sigut divertit i sí, tornaria a fer. T'ha agradat participar en aquest concurs? Sí, m'ha agradat molt, encara que m'he ficat una mica nerviosa. T'has sentit decebut al perdre? No, perquè l'important és que m'ho he passat molt bé. Tornaries a participar en aquest concurs l'any que ve? Crec que sí, ho intentaré.